Marina d'Or ha inaugurat la seva segona Setmana de l'Art. A l'acte han assistit nombroses personalitats del sector, galeristes, col·leccionistes i també aficionats i amants de l'art en general. Els artistes s'han compromès a oferir un descompte especial del 15% durant esta jornada, a la que han acudit molts visitants. El brindis de benvinguda i el discurs inaugural han donat pas a una visita als estants dels artistes. La segona part de l'acte, més lúdica, ha permès descobrir en directe la tècnica pictòrica desenvolupada a Anglaterra entre l'any 1700 i el 1920, a càrrec de Mari Carmen López Olivares. Nombroses institucions públiques i privades han volgut participar de l'event, com és el cas de la Diputació de Castelló o l'Ajuntament d'Orpesa. Més de 80 artistes internacionals participen en la segona Setmana de l'Art i les seues obres s'exposen al Palau d'Or des d'avui i fins al proper diumenge.